Molt bona nit, benvinguts al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, benvinguts a este nou directe, a este nou partit del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, que s'enfrontarà al 7è classificat, al Club Bàsquet IFAC Calp, en un partit on els gandians, bueno, de segur, tenen que tornar a recuperar sensacions després del partit de la setmana passada front a Arxena. Estic, com sempre, amb els que més saben, César Danyul, molt bona nit. Hola, bona nit, Marc. A fer cara aixina com queda, no? Bueno, és que això és ser massa presumptuós, no? Acceptar que som els que més sabem. Estem en el món del bàsquet, que ja és prou. Després de la caiguda de la setmana passada, avui toca guanyar, precís. A veure, una caiguda que entra dins de lo normal, si bé els percentatges de dir no van ser massa bons, aquest 3 de 29 que comentàvem, deixa un poc a les clares què va passar en el partit. Tot i que continuem en la mateixa línia, som primers, així a Gandia ara tenim ja un calendari molt benèvol, en el sentit que quasi tots, la gran majoria dels partits ja anem a jugar-los a casa. Crec recordar que els últims 3, continuats o 4, són a casa. Per tant, ho tenim molt bé per a ser primers. I per tant, bueno, el Pedro Arxena pot un poc activar les alarmes de cara que bueno, tenim que seguir fins al final, però jo crec que l'equip avui va donar la resposta. Seguríssim que sí. També estem amb Nacho Mañó. Nacho, molt bona nit. Bona nit, Marc. Bueno, ens enfrontem a un Calp que s'ha reforçat en les últimes setmanes. Sí, ara sí, un poquet més. I damunt està guanyant els últims partits, els primers quarts, que és molt important, i així molt, molt agressiu. Està guanyant una diferència de -7 cada primer període. Entonces, aleshores, n'hi ha que estar molt atents al principi com eixem. Bueno, i avui, com sentiran, segur que estan sentint-ho, tenim xaranga, tornem a recuperar l'ambient del pavelló municipal. Així que, si vos sembla, el que podem fer és anar-nos al nostre set, que estem ahí sentats i més còmodes que ningú. I, bueno, pues ja podem començar a calfar este ambient. Un ambient que, de normal, també està ben calfat, també, en este cas, per la xaranga, per la banda que ve avui al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, per l'afició, que segur que tornarà a respondre com sempre fa en els partits importants, i avui sense dubte podem dir que és un partit important, sobretot pel que dèiem, no? Per allò de recuperar sensacions i també calent perquè els jugadors, estic segur, que tenen moltes, moltes, moltes ganes de, bueno, pues de tornar a aquesta senda de la victòria després del partit front a Arxena, que com bé mencionàvem, podia entrar dins dels plans d'una caiguda entre cometes, però que va doldre, entre altres coses, no, per eixes 80 persones que van anar en dos autobusos organitzats pel club fins a la ciutat murciana. César, Nacho, jo, és una pregunta que és una obvietat, però no tremola, no, la situació de l'Units pel Bàsquet per la derrota de la setmana passada. A mi no, ja ho hem estat dient ara mateix en la prèvia. L'equip està molt centrat a guanyar-la. De fet, el partit que li guanyem a Arxena a casa es guanya d'una manera cap al final, amb moltes dificultats, i fent un gran partit, amb el pavelló tirant de l'equip, com ha fet sempre. Ara és una altra història. El Calp ja no és un equip des que en teoria tinga res a dir per la part de dalt, però també és de veres que és un equip amb jugadors perillosos. Coneixem a Joaquín Crespo i a Sergio Vidal, que són els veterans que estan tirant del carro, però no són menys importants, per exemple, el nou fitxatge, que fa crec que 3 partits, d'André Dwight, un jamaicà que bueno, ha vingut a reforçar el joc interior, i també bueno, està l'equip de farcit de jugadors del júnior del Calp, ucranians, que ara mateix milita la Lliga Autonòmica. Un poc és el còctel que anem a tindre davant, a banda de l'altre Xerma Crespo i bueno, altres jugadors que poden aportar, però en definitiva un equip un poc anàrquic, no? A mi el que em preocupa és aquests equips que agafen ratxes d'anotació de la mà de Sergio Vidal i Crespo principalment, però si són capaços de portar el partit d'una manera estable, clavar la pilota al joc interior, donar-li estabilitat i equilibri al joc, és molt possible que el Calp tinga algun baixó i bueno, ahí li podem clavar mà i distància. Pues esperem que se li puga clavar mà. Si es sembla bé, el que podem veure també és el quintet que va traure el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Un quintet que està composat pels següents jugadors: Joan Hernández com a base, que torna al quintet. Ahí tenen Unai Zamora,
un Joan Hernández del que ara parlarem, que crec que fa falta més Joan Hernández d'este Units del Bàsquet. Unai Zamora, Rafa Llopis, Javi Soler i Alejandro Vera són els 5 jugadors escollits per Alejandro Mesa i Manu Herrera per eixir d'inici en este partit front al Club Bàsquet i FAC Calp, que per cert, també parlarem ara en un rato, esta setmana ha eixit la polèmica dels diners que li van donar la temporada passada al Calp per part del consistori comparat als de Gandia. Però són altres menesters. Que eixe quintet que parlàvem, Joan, Soler, Unai, Rafa, Vera, què vos sembla, Nacho? A mi em pareix un quintet molt, molt, molt potent, tant físicament com tècnicament, tàcticament, que vol donar això, el que estàvem parlant justet a l'inici, que no se'ns vagin molt en el primer quart, el que dic que deixin molt forts, encara que no trauen moltes avantatges a transicions, però intenten també jugar molt en els primers segons, entonces n'hi ha que intentar parar ja des del principi. Jo destacaria la presència de Rafa Llopis, sí, que no és un habitual als quintets. Exacte, sembla que d'alguna manera vol premiar la bona setmana d'entrenaments i sobretot també que va ser un dels homes destacats a Archena. Joan, pues, perquè Joan, a banda de que és el base que marca un poc l'estil de joc de l'equip, és de veres, com tu deies, que tenim que parlar d'ell, no està sent la millor temporada, eixa lesió, eixos estudis també, que està estudiant oposicions i presentant-se als exàmens. Un poc és la mescla necessària per a que Joan no hagi tingut el nivell tan alt que va tindre la temporada passada, que tot hem de dir, a tots ens va sorprendre veure un Joan que estava amb un gran control del joc, físicament molt bé, bueno, va fer una gran temporada. I també destacar que el que no estigui ni Hobby ni Requena o Terrades, el mateix Terrades, pues no, és una prova de que aquest equip té un planter molt gran, que les setmanes són llargues i que tots han d'entrar i són necessaris davant de l'absència de, sembla, finalment, de fitxatges que va haver a l'equip. Així és, ho parlàvem durant la setmana, ho dèiem també el divendres en Hora 14 i en Ser Deportivos, que finalment sembla que no arribarà ningú abans de demà, que és quan s'acaba el període de fitxatges de la Lliga EVA. Bueno, tenim ja el quintet del Club Bàsquet i FAC Calp, és Jordi Jarque, el base, junt amb Austin Dwight, també estarà Jaime Crespo, Agris Esquesters i Álvaro Castillo. Estos són els 5 jugadors que ha escollit el seu entrenador Enrique Valle per a fer els primers minuts, almenys, del partit entre el Club Bàsquet i FAC Calp i el Primeni, que arrenca en este moment per a baló per aquí, baló per a Javi Soler, que juga amb Rafa Llopis. Rafa Llopis amb un Joan Hernández que esperem veure recuperat. Alejandro Vera, que no s'entenia bé amb Javi Soler, l'ha vist d'esquena, jo crec. Soler no havia vist aquesta intenció de passe. Estava donant-se la volta, no s'ha donat contra quan ha soltat el baló. Bueno, baló per aquí, baló per al conjunt calpí. Està ben dit el gentilici calpí, no? Jo crec que sí, tampoc sóc especialista, però te ho podria dir. Jo no ho sé. Jo juraria que és així, però dubte un poquet. Però bueno, per si acas, anem dient-lo. Intentava anotar el cal, però errant el baló i recuperant Alejandro Vera per jugar amb Javi Soler. Javi Soler amb Rafa Llopis. Rafa Llopis que alça el cap rapidíssimament per a combinar amb Joan Hernández fent una intentona d'internada. Però finalment és el base el que dirigeix el joc, com és habitual en esta orquestra dita Units pel Bàsquet Gandia. Rafa Llopis de 3, sí! 3 més 1. Triple de Rafa Llopis per a sumar un 3 més 1, com bé deia Nacho, i començar de la millor forma possible, reivindicant-se com a jugador, reivindicant d'esta posició i dient: no fa falta que porteu a ningú, que estic així, soc Rafa Llopis. Bueno, pues és important que Rafa Llopis, que al qual se li va fitxar per a aquestes coses, vaig agafant confiança en el tir. És un jugador amb molta experiència en Lliga EVA, però bueno, el hàndicap que ha tingut és que ve de jugar una lliga molt menor com la irlandesa, on el ritme de joc és molt, molt baixet. I, per tant, clar, ell ha sigut un dels jugadors que, en teoria, tenia que haver sumat més i, bueno, encara està temps d'arreglar coses i de ser un jugador més important del que ha sigut fins a la data. Efectivament, ahí tenim a Pavel. Rafa Llopis, que està impressionant, encara que no han estat atents en la defensa de l'Units pel Bàsquet. Jo pensava que anaves a dir alguna cosa. Sí, me sembla que els 24 segons no se podien haver, no se tenien que haver tirat darrere perquè no havia control de la posició. Ha hagut una errada de la taula molt gran.
Ahí tenim, ai, mala passada de Rafa Llopis amb Joan Hernández. Mala execució de la passada. I baló per al Calp. Lo que Rafa te da, Rafa te lo quita, no? El WhatsApp ens confirma que es diu Calpí. Calpí? Ah, ja, oh, mira, això és boníssim. Està en la que cau, eh? Sí, sí, m'encanta. No, això és boníssim. És molt bona senyal. Baló per al conjunt Calpí, que ara ja podem dir-ho amb autoritat. És, en este cas, bueno, Jordi Jarque. El que ho diu tampoc el penses que és filòleg, tampoc però que... bueno, anem a fiar-nos, va. Qui porta l'esfèric? Bueno, errada també una vegada més, ara ha sigut per a Álvaro Castillo. Molt ràpid en Joan Hernández, que no llança bé. El baló finalment acaba en les mans d'Alejandro Vera. Alejandro Vera de nou per a Joan. Joan que alça la mirada, torna a jugar amb Vera. Vera amaga el passe per a Unai. Finalment acaba el baló en vell, passant per enmig amb Rafa Llopis. Llançament d'Unai, errat i baló per a Calp. Bueno, aquesta situació que hem vist d'inversió de la posició d'Unai al pal baix, quan està jugant de 3, és una situació en la que tracta de traure avantatge de tindre un jugador com Unai, que és un 3 fort, físic, i també de tindre un 4 amb bona mà com és Rafa Llopis, no? Que és una situació ideal per a crear dubtes en la defensa. Comencem a sentir els primers Gandia Bàsquet en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, en el Isma Cantó Fòrum. Per intentar calfar un poc l'ambient, és Jordi Jarque el que ho intentava de 3, baló per aquí, per a Unai Zamora, que estava ben atent a la situació. I és atac del Preinveni, amagava Joan Hernández, llançament que podria haver sigut intel·ligent. És falta, estava... és falta. En alguna d'aixes tindria que obrir el camp també, i així no li tanquen un poquet més, pot després entrar el pacadins, soltar el baló, doblar-lo més fàcil, ja anirà soltant-se. Falta clara a Vera, no? Pot ser? Sí, no? Sí, a Vera. Serà... I estava agafant-lo de la cintura i l'àrbitre de cara ho ha vist molt bé. Sí, sí. Intentava zafar-se Alejandro Vera. Enric, perquè zafar-se, evidentment, no és en valencià. No? No. Clar, però bueno, igual. Intentava llevar-se així, no? Apartar-se Alejandro Vera. Estem veient, ja ho hem vist diverses voltes. Jo crec que és una consigna tàctica d'Alejandro Mesa. Els jugadors de Gandia estan apuntant, però no estan precipitant el tir exterior, perquè saben que el Calp en aquesta situació de posicions curtes va estar més còmode i va ser capaç de tindre la millor algun punt fàcil, i volen evitar que el Calp entre en ratxes d'anotació. Ahí està Javi Soler. Mans baixes, és falta. Pues una més. Pavel posa en la samarreta. No, en este cas, diguem que és d'André Dwight. Clar, anava a dir-te, Pavel era Pavel Berznog, que era el jugador que ha eixit i tenia este número, és que el Calp, i ara és Austin Dwight. Ho hem de dir, que ara han hagut canvis i fitxatges, sí. Este és un d'ells, des de fa 3 partits. Ha eixit guanyant, tu creus? Bueno, jo crec, no sé si guanyarà, no sé si ja està pensant en l'any que ve, però me sembla un equip molt ja passat i molt desequilibrat en el seu joc. Bueno, pues ahí tenim a Austin Dwight. Austin. I amb molt de compte amb Sergio Vidal, que és un dels màxims anotadors. Ah, ja estan, ja estan pistes. Del últim partit, sí. I està tirant molt de 3. Pues mira, ahí la tenim. La primera que toca, no té ni un segon el baló en l'esfèric, un Sergio Vidal que coneixem de sobre en el pavelló municipal. I primer llançament de 3 que puja, i primera vegada que el Ifa Calp està per davant en el marcador. Sí, ho deien, sí, ho deien perquè està en un 36% de 3 i està anotant molt els darrers partits. De fet, el darrer partit que es va jugar a Cal contra el Begastri, Sergio Vidal va ser el màxim anotador 21, del partit, 21 punts, per davant de Dwight. No passen els anys per a Sergio Vidal, És molt fort, la veritat. Ell té punts, sempre. Li agrada molt. Jo crec que un altre ja haurà dit fins així, però ell és un jugador que li agrada ser jugador i aquesta gent allarga la carrera. És. Més d'un hem conegut en Gandia que ha allargat i molt la carrera, Un xei. Tenim salvando les distàncies, evidentment, però... Ahí estava, nota els dos llançaments. Rafa Llopis, que m'atrevís, no? És que és l'únic que ha notat per ara, no? Sí, sí, sí. Són 5 punts d'ell. Pues ja en té 5, la meitat que la setmana passada en Arxena. És Crespo amb Vidal. Vidal que torna a intentar-ho de 3. Rebot per aquí, per Alejandro Vera. Estava en confiança per el llançament anterior, però esta vegada no ha tingut la mateixa fortuna. Javi Soler, que està combinant junt a
Joan, la funció de base és Unai Zamora. Cap a dins! Cap a dins! Ahir és un dels punts forts que tenim respecte al Cal, perquè Crespo no va poder parar Unai en carrera. No té la força que té Unai. Bueno, ha sigut, sembla que... De Javi Soler, crec. Falta clara de Javi... Sí, sembla que era de Soler, de Joan, no? De Joan. I ha pitat a Joan. Pues de Joan sobre Jordi Jarque. Jo crec que ha sigut més producte de la inèrcia. Sí, sí. Que la que, de la velocitat que portava Jarque, Jordi Jarque. I el temps està en marxa. Que ha caigut, sí, sí. No. En esta taula avui anem a veure coses, potser... Era que antes... Sorprenents, el temps. Vaig a fer de Pau. He vist antes a un de la taula i m'ha dit, avui parleu bé de vosaltres, eh? Però és que no ens deixen. No, avui no ens permeten. Ne porten dos. Una, la del tir que no tenen que haver... I ahí tenen a la taula, per cert. Represes 24 segons i ara esta. Però bueno, sí. Escolteu, també nosaltres direm alguna... Segur. Home, no, segur. Segur, xafarem alguna. No? Pues acaba de dir zafar-se jo fa un moment en valencià, saps? Els senyors de la taula, que es perdonen. Que es perdonen un poquet. Bueno, ja està sonant, la música oriental del megàfon de la penya del Bigotet. La veritat que jo cada vegada que sento aquesta musiqueta em fa molta gràcia. No sé dir-te per què, però em fa molta gràcia. Bueno, llançarà. Està molta, sí. Jordi Jarque, els dos llançaments, el primer que llança i que erra el jugador de l'IFAC Calp. Jordi Jarque, de 20 anys, 1'83, i que ja estava la temporada passada en Cal, segon, fora també, i recupera Unai. Un Unai Zamora que amb el partit d'avui fa 101 partits en lligues, en competicions. Oh, no. Molt bé, Alejandro Vera, sumant un més dos, 9-5. Baló ara mateixa per a Austin Dwight. Un Javi Soler que, si vos fixeu, està defensant-lo molt lluny del bot, perquè no és un bon llançador de 3, però sí que és un bon penetrador. Exacte. Per tant, vull dir, consigna tàctica també en la defensa sobre Dwight. Ahí estava l'errada del passe de Dwight. Per a que recuperarà l'Unis pel bàsquet, Rafa Llopis pegant-se mitja volta. Este és el Rafa Llopis que volíem des de la jornada número 1. I ahir hem vist una de les coses que caracteritza este Cal, que és la baixa qualitat tàctica que té en defensa, perquè ahir estava Sergio donant-li la línia de banda, esperant l'ajuda o el 2 contra 1, i ahir Llopis ha estat molt, molt sobrat. Ara és molt superior físicament a un Sergio Vidal ja, que bueno, per alçada i per força ja no pot en Llopis. César, Nacho, cregueu que des de la direcció esportiva i també des del cos tècnic s'han sentat amb Rafa, pregunta de veres, eh? S'han sentat amb Rafa i li han dit, volíem un 4, però no anem a fitxar-lo perquè confiem en tu i volem que ens demostres aquesta confiança, que ens tornes aquesta confiança. Jo crec que no. Primera, que no és que volien un 4, volien un jugador diferencial que marcara diferències, sí. I això implicava qualsevol posició, un 1, un 2, un 3, un 4, probablement la posició de 5 amb Borja i amb Vera, no, però era una qüestió de que si portaves a un jugador que fora d'un nivell clarament superior a lo que ja tenies i que anava a portar-te molt, sobretot, i insistir de cara a lo que serà més la fase d'ascens, no? En este cas, Rafa és de veres que és un dels jugadors que menys ha aportat, sobretot en producció ofensiva, que no ha tingut regularitat. Jo penso més una qüestió de confiança personal i de línia en els entrenaments. Arriba un equip molt fet, nou, d'una lliga en la que realment no ha tingut que tindre partits complicats. I bueno, anem a veure, la lliga encara no s'ha acabat i Llopis té unes característiques tècniques que li poden anar molt bé, clar. Fins ara no les ha aportat, anem a veure. Ahí está Juanjo combinant amb... I tenim els dos primers canvis en el Gandia, que està Requena i Liam. Requena, precisament, és el que intentava el llançament. Baló per aquí, falta del primer i falta de Liam. Sí, crec que de Liam. Semblava, sí. Sí, sí, de Liam. Falta de Liam. Primera de les jugades de la combinació Liam-Requena.
que ha finalitzat amb el llançament errat del jugador d'Oliva i la falta de Liam, del jugador anglo-il·lícita, no? Sí, no? Recupera Rafa Llopis. Rafa Llopis amb el d'Oliva, amb Alejandro Requena. Este amb Joan Hernández, amb Alejandro Vera. Estava demanant la Liam, el pas era molt forçat. Ahí era lo habitual que estaven comentant en la posició de 3, però Liam no tenia ben guanyada la posició. No. Per tant, era un passe més arriscat. I de fet, jo quan estava dient que l'estava buscant era Requena. Quan ha soltat el valor, ha eixit en la línia de triple a demanar-la ja. I s'ha quedat ahí un poquet desesperat. Bueno, valor de nou per al Club Bàsquet Calp. Austin Dwight. Este pegant a Sergio Vidal ocupant posicions de 4. Ahí pot fer també mal, en teoria, obrint-se. Ahí és on pot fer mal. I jugant-li a Rafa Llopis. Sí, ha sigut. Sembla que ha sigut falta clara de... Ha pitat fora i ja està. Fora? Sí, pues a mi ja m'havia semblat falta clara, no?, de Sergio sobre... Sí, fregant-la estava, però com no tenia la posició... Clar. Mira, ella no té la pilota i després... I després es pitja. Probablement no li l'han pitat perquè no tenia la pilota, però era clara, eh? La inèrcia també, però clar. Bueno, li porta a espitjar a Alejandro Vera. Nous canvis. Nacho en la banqueta. Tenim a Terrades ara d'entrant, no? Sí. Per Rafa Llopis, sí. Rafa Llopis. Primers minuts per Alejandro Terrades. Ahí tenim... Feia un mes que no estàvem en el pavelló, sí, eh? Sí, però estava jo mirant el calendari i el que comentàvem abans. Ara mos ve diversos partits. No, així en casa? És que en casa acabem en 3 partits seguits, eh? Els 3 últims partits són a casa. Vale. L'últim és el 15 d'abril, si no recordo mal, no? De... Joan de 3, perdona! Que no anota, recupera aquí, recupera Dwight. De 7 partits, 5 seran a casa. Festival a casa. Pues treballarem, no? Què anem a fer? Molt bé la defensa sobre Dwight. Està obsessionant-se en acabar. Sí, és vertical, Requena. Requena molt bé. Requena amagava de 3, però finalment Joan Hernández, el que recupera el valor, fa la internada i rep la falta. Seran 2 tirs. Seran 2. Rep la falta de Joel Claver. Joel Claver li monta. Galero de 21 anyets. 194 centímetres, el que va ser el mateix que 1,94. Està bé. Esperes de la Loxe, sí, Nacho. Sí, sí. Que... Llança el primer i anota el primer. Joan Hernández. Buscarà el segon llançament. El base Gandia de l'Units pel bàsquet. Ahí està el segon, que no entra, però que recupera Vera, no, finalment. És Austin Dwight. Dwight, que puja el valor, que té molta presència en minuts de possessió, però que per ara no s'ha traduït en bona finalització, al igual que este llançament de Juanjo Crespo, que recuperava Terrades. Terrades amb Liam en Requena. Requena de nou amb Liam McGeer amb Vera, que rep la falta d'Agris Skesters. Estava desesperant-se mirant cap ací. Falta de Skesters. I bueno, banqueta. Ara sembla que hi serà un dels juniors que té el Calp. Hem de dir, a mi m'ha paregut veure a Joaquín Crespo, no el veig, i Joaquín Crespo és un jugador molt important per a aquest equip. Almenys en el partit d'anada va ser el jugador més important, amb 23 punts, va un poc mantindre el Calp en el partit. I la setmana passada ja no va jugar, per tant, és una sensible baixa, si no... Joaquín Crespo... Un dels germans. Sí, evidentment. No l'he vist jo tampoc, és de veres. Estava pensant jo, Crespo, clar, em parla de Juanjo, però no de Joaquín, sí. Bueno, llançava el primer, va per el segon, Alejandro Vera. I també en la nota el jugador, el pivot del primer, per a posar un 14-5, més 9 per al primer Units pel Bàsquet Gandia. Deia abans Nacho que el primer quart sol ser el millor del Calp. En els últims partits, sí. Doncs està defensant-lo. Mira quina taponada. Quin top. És un 5 contra 4. Hem d'aprofitar per a un tir. Requena, t'ha sentit. Aerolínies, Alejandro Requena, que viene otra vez a rescatar-nos. Ahí estava el jugador d'Oliva per a sumar un més 3, posar un 17-5, més 12 en el lluminós del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Austin Dwight, que intenta fer la seua, o està intentant tot el partit.
I què li han fet? Un 2+1? Sí, un 2+1. Un 2+1. Estaven demanant ahir un passos, no? No sé si tenim una possible repetició. Segona falta de Liam. S'ha queixat Mesa, eh? Sí. A veure, mirem, mirem. És esta? Sí, sembla que sí, no? Sí. Ahí tenim a Dwight. La càmera lenta és tan lenta que no podem ni comentar-la, eh? És molt clara, és un passos d'eixida. De veres? Sí, sí, sí. Eix obert, en la cama dreta oberta, però alça el peu de pivot, que és l'esquerre. Per tant, és fàcil. Ahí tornem a tindre eixe primer moment. Mira, la pilota encara no ha arribat a terra i ja ha saltat el peu esquerre, veus? Són passes. Si el peu esquerre alces antes de botar-la, són clars. No val el tir lliure. Grandíssima realització, enormes, els nostres companys tècnics. Ja va bé que el Calpes tingui 7 punts quan és un equip que bueno, necessita de l'anotació per estar en partit. 24 en va fer front a Vegas. Bueno, primer ara, ara sembla que estan tancant-se en una zona, 3-2. Oh! Mira, doncs l'ha salvat, no? No, quasi. Semblava que sí, però no. No mos pillen mal equip per atacar zones, eh? Tant Hobby com Requena poden llançar amb comoditat. I tenim a Joan també. Inclús Joan, clar. Joan per dirigir, Àlex Terrades en la posició de 4. Molt bé, valor, molt bé, molt bé. Ahí tenim, com deies, un dels jugadors júnior. Bueno, ja anem a veure Hobby, quina cara ens dona en este partit. Si és el jugador que tots esperem, com sempre diguem, que corre un poc més, que tinga més protagonisme en atac. Requena de 3, entra! Segon triple d'Alejandro Requena en este partit. Segon llançament i segon doblet que no s'ha vist. I rebot per a Requena. No s'ha vist repetit per part del conjunt calpí. És Alejandro Terrades. Terrades amb Vera aquí amb Requena, que té confiança de sobre. 3 de 3. Franco tirador Requena. On posa l'ull, posa la bala. Un gran nivell d'anotació del Proinveni avui, eh? Han eixit en les piles molt posades darrere, però és que en atac el nivell d'encert és molt alt. No sol ser habitual, perquè som un equip més que carrega de cara a la segona meitat. No, mal passe. Mal passe, ahí. Si vols fer eixe passe, Alejandro Vera ha de saber que l'ha de traure de dalt del muscle perquè voti un poquet. Si no, vota molt ras i va més ràpid. La pilota patina. Però ha sigut... a mi m'agrada que el Proinveni arrisca, a més, arrisca en bon moment i s'habitua també a ser capaç de buscar punts fàcils, que és una de les... de les pegues que té l'equip, no? Que els punts són molt elaborats i moltes voltes els equips necessiten de punts fàcils, no? I això són punts de contratar, punts de triples en transició, coses com així, o després de rebot. Ahí està Juanjo Crespo, un dels germans que el que sí que està jugant avui, combinant amb el seu company, amb Álvaro Castillo, que ho intentava, però fallava de nou. Való per al primer, i és Unai Zamora. Estaven lluitant-se el baló entre ell i Requena. Exacte, estava mirant. Li l'ha furtat Unai. Hobby ara amb qui? Hobby amb... Soler, perdó. Recupera Unai. Unai amb Requena. Requena, que té confiança de sobre. Esta vegada no, Ferro i fora. I és Juanjo Crespo. I és última, esta. Sembla que 10-0. Estava mirant el temps. Dwight... Vol que siga l'última, va deixar que passi el temps. 4, 3, 2, 1... S'ha dormit en els llorers! Final! Però encara haurà valgut. Encara ha valgut, no? Estava dubtant. Estava en temps, sí. 6 moments. Bueno, molt bon primer quart, no?, de l'Unis pel bàsquet. Ells tenien el que estàvem parlant abans, la consigna que tenien que eixir molt forts el primer quart. Ho han aconseguit, estava parlant César abans que... Han pogut anotar bé, relativament fàcil, en moments que no ens hem obsessionat tant en el 5 contra 5, que també és el nostre fort, però els punts a contraatac i punts fàcils són molt importants en aquests moments. I darrere hem estat molt, molt bé, de veritat. Ahí estava on el primer, crec que ha sigut, el primer triple d'Alejandro Requena. Espectacular el jugador d'Oliva, que ha eixit enxufadíssim a este partit. I ahí tenim el segon, efectivament. Que bons que són els nostres realitzadors. Ahí està, pam!
És de la celebrat encara més, eh? Aquesta gent de la realització està creixent cada partit, eh? Sí, saben, eh? Estan espectaculars. Estos no havien vist una cistella en la seva vida antes de començar estos directes, pues, i mira, ara sí saben. Pues felicitar-los, eh? Perquè això va... Nosaltres no anem a més, però ells sí. Ara, quan acabi el partit, sí, em diran... Què és el que has dit, a veure? Explica-me-ho. A la carita, no? Bueno, destacar, 23 punts, que no és poc, 16 punts, Requena, 9 punts, i 7 punts de Llopis, ¿vale? I tampoc és menor, és 7 punts que ha fet el Calp. No està gens malament defensivament, l'eixida, eh? És a dir, tant en atac com en defensa, eh? És un molt bon partit del Proinveni. Bueno, pues molt bon partit del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que ha començat este temps. Per cert, xics, abans que comenci el quart, sí, m'han donat notícies del nostre amic Pau, que està en la... Ah, sí, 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 està en la Copa Preferent. Està en la Copa Preferent, està en el descans ara, guanyant de 8. Molt bé, contra el Comunio. Comunio, no? Comenius. Comenius, com és? Comunio és el... L'equip de València, sí, sí. Comunio. Comunio, l'altre, Comenius, ah, Comenius. Com ha quedat Benetús el Campello, per cert? No va guanyar Campello, no? Campello ha guanyat de 20 i poquet. O sea, si demà... Si possible guanya final. Ara Selaco, possible final contra Campello. A veure, ho direm. Antes de que per descomptat, clar, acabaran a priori ells abans. Sí. Molt atent Requena, eh? Sí, sí. Tocat Requena. Molt atent Requena. Per cert, vull aprofitar per enviar una salutació a gent que està veient-nos des de Menorca, si no recordo mal. I el Pitu, o què? No és el Pitu, però segur que coneix el Pitu més que de sobre. És Jordi Robellada, un entrenador que controla molt de bàsquet de Lliga EVA, fa anàlisis a través de les xarxes saludem, en Twitter, pues. I justament avui a través de Twitter hem estat parlant amb ell de que té moltes ganes de vindre a Gandia i comentar algun partit i analitzar algun partit amb nosaltres. Pues, sinó que està més que convidat. Ja li ho han dit a través de Twitter i li direm també en directe. Jordi Robellada, una salutació enorme. I comença, com dèiem, este segon quart, este segon període. Bueno, tu saps qui és un jugador que ens segueix molt, que va estar així en la fase d'ascens? En Salou, crec que era, Salou? No? Era ara, Salou. Ara estan en Les Plata, el Salou. Va... Era de Salou, crec que era de Salou, sí. El Salou està en Les Plata. O Castellbisbal, pot ser? No, Castelldefels, perdona. Castelldefels, si estàs sentint-nos, sí, ara, sí, sí, en dirà de tot, sí. Jo ho recordo. Bueno, pues ens seguixen sense ningú tipus de dubte perquè van quedar prendats en la ciutat de Gandia. Disculpa que havia dit Salou, eh? Un dels mañecitos. Oh, no. Ahí estava, Alejandro Requena. Molt bé, Requena, eh? Sembla en la zona, Requena. Sí, sí. Sembla haver entrat en la zona i quan un jugador està en aquest estat mental, de plenitud, tot li ve en defensa, està tocant les totes, en atac el nivell d'encert és grandíssim. És espectacular. Bueno, ens agrada que Requena siga el referent que este qui necessita. Ens agrada molt, perquè també, entre altres coses, l'ha fitxat per aquestes coses. Sí. Bueno, és un jugador molt jove i que ha d'aprendre a gestionar també les seues emocions i la seua lectura dels partits. A la evolució de Requena, des de la primera temporada fins a aquesta, ha sigut espectacular, eh? I una acció més defensiva bona del Proinveni. El Cal, que en cap moment està trobant facilitats per poder fer el seu joc, tot el contrari del que va passar en el partit de l'anada. Ahí està Requena! Requena amb Soler. Soler ràpidament amb Jovi Merencio, que és cau, però s'alça, es refà de la situació. Molt ben combinat amb Alejandro Terrades. Passes. Que li piden passes. No li he vist els peus, però sí que ha semblat acabar trastavillat, no? Sí, sí. Sembla, no li he vist. No, així no ho veiem vosaltres. Un gall. Amb naturalitat. Sí, sí. És Jarque. Jordi amb un dels... Fijat, el tir que ha tingut que fer. A una cama. Crespo era, Jaime Crespo en este cas. Fijat, el tir que ha tingut que fer perquè buscava que li pitaren falta. Mm. Ahí tenim, va, Terrades, les passes, no? No, un poquet abans, a veure. No ahí, ahí. Passos, sí. Sí, no? Sí, sí, sí. Sí, eso. Gràcies. Oh, boníssims!
Unai amb Javi. No, finalment amb qui? Amb Terrades, este sí, amb Javi Soler, que fa una internada preciosa, però no nota, que llàstima. Una pena, perquè ha sigut molt bonica. Balo per a Sergio Vidal amb Jordi Jarque que alça el cap, que mirava el llançament de 3, però finalment serà Juanjo el que llança de 3, Ferro i fora, balo per aquí per Alejandro Terrades que combina amb Jovi ràpidament amb Unai, fallant el passe, i balo per a Calp, per a un ex-amic, bueno, amic que es continua seguint, ex-company, volia dir, Sergio Vidal. Uf. Recuperava Álvaro Castillo amb força per anotar aquests primers punts del quart, però què ha fet ahí Javi Soler, que s'ha equivocat, i en este cas Juanjo. Així hem d'anar en cura, perquè és quan el Cal pot trobar ritme de joc. Estem un poc erràtics en este moment, però finalment anota Alejandro Terrades per a posar el 27-9. Són 4-2 este període, pot ser? Pot ser. Sí, 4-2, sí. Pot ser. Ahí está Crespo, Juanjo. Que pitaven... No, pita dos. Pues crec que... Si pita dos, va a la cistella. Ah, sí, no, vale, val. No ho tinc jo clar, eh? No tinc jo clar que siga acció continuada, perquè ja... Semblava que no. Però podria ser. Semblava que no, però bueno, 2-1. Entrava aixòs dos punts, 27-11 és el marcador. I entra Marc i Alejandro Vera, ara mateixa. Marc Rodilla, que suma minuts. En este ritme de joc, que li pot anar millor que l'estàtic. Quin bot de Soler per a recuperar, i quina finta li ha fet també al jugador Calpí per a no anotar, llàstima. Ja estem baix. Estava Sergio Vidal molt atent per a no anotar tampoc. Molt erràtics en este quart. Un període de molts fallos per als dos equips, és Jovi Merencio. Combinant amb Unai. Unai té per davant a Sergio Vidal. Este juga amb Alejandro Vera d'esquena, intentava combinar amb Soler. Molt bonic, però de nou amb Vera. Per a Unai de 3. Ferro i baló per aquí, per a Vera de nou. És Jovi, que té de nou 14 segons, ara 10. Passes. Una vegada ens va dir Alejandro Mesa que Vera té cos de pivot, però mentalitat de base. Serien molts, eh? Jokic. No sé què pensa. Ni no, Sabonis va ser el primer base pivot. Sí. Sabonis tenia... Normalment els pivots abans, els 5 punts, eren jugadors que es tenien molt dins de la zona. Tots, molt, sí. Ostachenko, Romai, de l'època dels 80, no? Però després ja això ha evolucionat molt, i ara mateix ja tenim jugadors que fan 2-20, i que saben pensar que bé. Molt bon joc. Que no desmereixen un 1-90. Bueno, ha notat un triple Sergio Vidal, mentre comentàvem eixe base pivot, pivot base. Sergio Vidal, que atent està. Ha tallat rapidíssimament. Molt intel·ligent, com sempre. L'experiència sempre s'ha dit que és un grau. I esta vegada ha sumat un més 5. Tens mort. Ja l'estava demanant quan han perdut el baló. Un més 5 excessivament ràpid. Sí. Per a el Cal. 8 punts ja de Sergio Vidal, que està, sí, que està aguantant el seu equip dins del partit. L'única manera és això, amb triples de Sergio Vidal, amb les pèrdues, i els teus amics que diuen que no, que tot va bé. Ojo, estan cantant de l'Esafor, eh? Esta penya, el bigote, que gran que és. Que gran que és esta penya del bigote, clar que sí. Són boníssims. S'ho passen bé. Sí, home, no, si ho passen bé, vaig a dir-te. Teniu joven all ahir, eh? Bueno, ahir tenim, estàvem veient, per exemple... La Pedrera. Ahir tenim a Nahue González, a Pancho, el cantant de Zoo, a Adrià Camarena, que va vindre la setmana passada, junt a Alberto Alandete, que també estarà per ahir segur. Mira, ahir baix està. Bueno, molts. Juan Mamenacho, que també és directiu. Pancho també li pega al bigotet. Pancho ve de tant en tant. Pancho ve, és molt amic de Nahuel. I de tant en tant, l'ha vist diverses vegades. En la fase de descens va estar, també.
ve a inspirar-se, no? Efectivament, clar, per a trobar inspiració per a la seva música. Jo crec que farà alguna cançó dels Bigotes. Estaria home, bé. Pues hauria de fer-ho, la veritat és que... Hi havia una penya molt cachonda. Oh, cuidado que ixa sí el nostre, l'artista de César Banyuls. Sí, sí, no, no te pots imaginar, eh? Jo feia poesia de jove, con la tia. Però de jove fa 4 dies, vol dir, no? Sí, sí, no que diuen, s'ha 80, 82, 83. Sí, l'altre dia. Tu esta... no havies nascut, no? No, 82 no, la veritat. Jo tampoc. Que ens diuen els teus amics realitzadors, perquè crec que meus ja no ho seran, no. Que el proper partit, que ens portes algo, ens deleites en algo, en alguna, alguna obra teua. Jo ahir ja cobre, eh? I prou. Bueno, bueno, pues ya van sentit. Alejandro Vera. Os portaré algo, va. Vinga, va. Algo de història del bàsquet. Vos sembla bé? M'encanta. De l'època de la República. Mira, parlant d'història, aprofitem ara este paronet. Com va estar el... No, no, que això és important. El plenari per a fer fill predilecte de la ciutat a Pep Gomartano. Pues, molt emocionant, no? Brutal. De gom a gom, ple de gom a gom. Valga la redundància, perquè era un ple. Sí. Molta gent del bàsquet, va vindre sí. Joan Maroto, segon entrenador sí, segon del València, del València Bàsquet, va estar Rafa Granollers, estàvem els quatre entrenadors de l'ascens, Rubén, Perelló, Víctor Rubio, Isma Cantó i jo. O sigui, que va ser un, a banda de, bueno, de la societat cívica gandiana i familiars i amics. Estaven allí tots omplint i la veritat és que és... tres grups polítics més el no escrit van fer una gran elocució de la vida i obra de Josep Gomar. Per acabar, l'alcalde també va glossar la seva part i la seva experiència amb les seves visites de Menú Catano. I, bueno, la pena és que Pep no va poder parlar ja, perquè l'havien transportat un problema de visió, còrnea, no? Sí, feia uns dies. Però, bueno... Però, escolta, amb la gràcia que té Màriam, també... Va ser perfecta la nit i molt emotiva. Pues... era un homenatge... Un homenatge, si es pot dir homenatge, això de nombrar fill predilecte a Pep Gomartano, que a lo millor haguera de... No el fill predilecte, però sí l'homenatge haguera d'haver vingut abans, però per tot el que ha fet Tano, ja no sols... al món de l'esport, sinó a la ciutat en general, però que per fi, no?, arribava més que merescut, podem dir. A veure, jo penso que l'homenatge que li fan a Pep, el bàsquet és una part ínfima, jo considero que... Per la part empresarial. No, la part empresarial, el que va suposar ell en l'època que ho va suposar, l'aportació i la innovació. En el bàsquet jo considero que han hagut gent més importants que Pep Tano, tot i que Pep Tano ha sigut el president d'una època gloriosa, no? Efectivament. Però, bueno, no era el seu món i no crec que hagi sigut determinant el que fora president. Sense haver sigut president de l'Unís pel Bàsquet, bueno, d'aquí que el dia bàsquet desaparegut, també haver optat a aquesta nominació. Jo, evidentment, ell era el president, però per això han passat gent que han fet tant per el bàsquet, clar. Que, clar, evidentment, per això no van a fer los fills predilectes, sols, no? Sols per això, no, evidentment. Clar. Però és per tot... Pep Tano va més enllà del bàsquet, no?, la seva figura. Efectivament. I qui, i jo crec que no sé, ja anem acabant, qui no ha provat en la seva... O sigui, vull dir, qui no ha provat un Xocotano? És que és una, mira, és una xorrada, però... Vols que et digui una cosa? El dia del plenari em vaig provar un. Vols tenir volum? No, això era un altre tema. Això és per i vaig dir no, una cosa. No, vols tenir volum, que era l'anunci de... I ara jo apostaria més alt. Qui ha provat un Xocotano de metro? De metro? Finita Gomar, el gran esperit del Tano, sí? Ja desapareguda tristament, es feia per l'aniversari dels meus xiquets. Ostres! Bueno. Mentre parlàvem, l'espectacle continuava i s'ha vist. S'ha quedat el marcador. Vist, així, en el pavelló municipal, en les càmeres de Telesafor, amb eixa anotació rapidíssima d'Alejandro Vera, crec que a passe de mà rodilla, eh? Pot ser? Sí. Sí, no? Bueno, jo estava... Ja, però com estàvem comentant, ho havies deixat per el rave de l'ull, però crec que ha sigut Marc. Estava volant parlant de la meva finita i no m'ha enterat. Jo no he provat un Xocotano. De metro? No, ni de metro. Bueno, pues ara es tornen a fer, no et preocupes. Ja pots anar a provar-los. Sí? Què? Enfront de l'hospital, no? Sí, senyor. Ahí anirà.
Bueno, espectacular, ixe llançament, ixe anotació de Alejandro Vera. Queden 4 minuts pràcticament exactes. I 13 d'alt, estem. Per a que finalitze en la primera meitat del partit, 31-18, com bé diu Nacho, 13 amunt per al primeri. I és ara... Era való de, és való del Calp. I seran dos tirs. Sí. Una falta un poc barata, no feia molt, falta tampoc estar ahí. Molt barata, regalada. Sí. Pues farà dos llançaments. Serà Jaime Crespo, no? Sí. Sí. No, no, era... Ah, li l'empità sobre... És que sí, sí, sí. Jo pensava que era sobre Álvaro. Sí, semblava que el valor tenia Álvaro, però la falta... Bueno. Ja, però a mi m'ha paregut que sí. L'espenta la rebuda ell, no... Pues el primer que entra es posa en 31-9, més 12 per al Prim Beni. Farà el segon llançament, també. Jaime Crespo. Que tindran els Crespo en les jotes. Pues són tots, els tres, clar, no? Per això ho dic. Tres, sí, sí. Juanjo, Jaime i Joaquín. Sí, sí. El Team J, J Crespo, és Alejandro Vera. Alejandro Vera en Requena, Requena que no sap massa bé en qui can passar perquè ningú se li estava posant a passe. Finalment ha sigut amb Alejandro Vera, este amb Marc Rodilla que alçava el cap, que fa l'internada, que li la passa a Vera, però que no arriba. És el problema. Valor per a Sergio Vidal. El problema de donar un passe picat a un pivot en moviment, clar, moltes vegades té dificultat per a la garra. Vela, valor per a un J Crespo. Bona mà per baix de Marc. Que anirà a la banqueta, suposa. I entren Joan, sí, en Joan i Unai. Unai. I Marc, efectivament, que ja està fora. I l'altre és no ha estat massa Soler. Bé, Marc. Javi Soler. Li ha costat... L'assistència a Vera ha sigut el més destacable. Segur que té més oportunitats en este partit, sí. Marc Rodilla. Seguim en el pavelló. Continua el conjunt calpí. En este cas és Crespo amb Álvaro Castillo. Castillo que fa la bombeta, que no entra, que recupera aquí, recupera Vera per a Rafa. Rafa Llopis puja ràpid, és Unai Zamora de nou amb Rafa. Rafa que llança fàcil. Cap a dins. Era un bon tir, ja estava Vera també en el rebot. Es podia, tenia un rebot ofensiu. Era Juanjo amb Sergio Vidal, que també torna. I Vidal, que és el... Va a la seua. Va. És sense dubte el jugador... No, és que en el primer partit no va estar tan bé. Ara agarra ja forma, la seua forma, pues bueno. I és capaç d'explotar al màxim les seues virtuts, que no són poques. No, no. Ahí tenim a Joan Hernández, que llança de 3. Ferro i valor precisament per a Sergio Vidal. Ara ens està costant més. Vidal amb Jaime. Aguantar els percentatges de tir. Vale. Recupera Requena. Semblava que era Álvaro, però finalment és Requena. Que passa a Rafa Llopis. Rapidíssim el contraatac. Ja està en 11 punts, Rafa Llopis. Rafa Llopis, que supera el partit d'Archena. No voleu fitxatge, doncs ja el tenim. Ja el tenim. Ahí tenim. Este és el fitxatge, Rafa Llopis. Juanjo Crespo, que es topava... Amb Llopis, crec. Sí, semblava que era Llopis. Serà tercera. Ah, veurem. I s'entrarà a Terrades ràpidament. Sí, sí. Sí que és tercera, sí. Tercera. Se'm va fastidiar perquè estava fent bon partit. Sí, estava fent bon partit, però bueno. Torna a la segona part, exacte. I el pavelló li ho reconeix. I aquest aplaudiment del pavelló, clar que sí. Merescut. Serà Juanjo, que per a diferenciar-se de germans, ha decidit posar-se Juanjo en lloc de J. Crespo. Millor. Entra el primer. Ahí teníem l'última cistella de Rafa Llopis amb una boníssima assistència d'Alejandro Requena. Estan a tots, estos realitzadors estan on fire avui, Venen descansats. Joan Hernández amb l'Alejandro Requena. Requena amb qui? Amb Terrades. Terrades amb Joan amb Vera. Rapidíssim les combinacions des d'Units pel Bàsquet. El Requena que fa l'internada. Sí!
Espectacular. Molt, molt, molt bé, Alejandro. Ha fet un clínic de arrencades, parades i canvis sí. que a mi... Que molts els agradaria. Sí, sí. Ha fet parada, arrencada, creuat. Mira, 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 teníem ahí la jugada repetida. Sí, ara arribarà. Ahí la té Unai li la passa a Requena. Finta el tir, ja, ja, ahí. Aguanta, para, canvia, i finta, arrere, creuat. Pa, molt bé. Espectacular. Increïble. 2-1. Jugada de 3, jugada de 3. És Juanjo. Juanjo Crespo, que té per davant de diversos jugadors, amb qui combina, amb el seu germà, amb l'altre J. Crespo, amb Jaime. Té Álvaro per davant, que este combina amb Dwight, Dwight de 3. No és el dia de Dwight, però recupera Álvaro Castillo. Álvaro Castillo ràpidament. Amb Crespo, este tampoc, la corba té de cap a fora, baló per aquí, per a Terrades. No han tancat el rebot en ningú moment, ara. És Joan, Joan amb Requena, té confiança de sobre per a Soiper a mi! Sí! Mare de Déu santa, Alejandro Requena, que en quin està de forma has vingut, avui, bonico. I estàvem perdent el parcial d'este segon quart, i ara, mitjançant les accions de Requena, estos 6 punts consecutius, sí, sí. Tornem a posar el parcial, encara que siga per un punt del nostre costat. Mira, mira, mira. Increïble. 18-17 és el parcial d'este, de moment, segon quart. Alejandro Requena està en un estat de forma espectacular per a sumar 3 punts més. Quants en porta ja, Requena? Estarà en 14 punts, però per 11 de Llopis. De Llopis, sí, sí. 14, bon no, 15. Molt bon partit. 9 de del primer quart i 6 ne porta ara. No, 7, perquè ha fet un tir lliure al principi del quart. Són 16 punts ja, eh? Ostres. 16 de 41, està molt bé. 16-41, molt bé, sí, sí, sí. Bueno, doncs finalitza este temps mort. Tornaran, resta 1 minut i 6 segons per a que finalitzi la primera meitat. 41-24. Amb, bueno, diversos jugadors que estan donant-ho completament tot. Era valor per al Cal. Ahí tenim a Dwight, Austin Dwight, també a Juanjo, és Juanjo el que rep. I Dwight, el que puja a l'esfèric. Dwight que fa ràpidament, que vol anotar ell. Falta, falta. De Requena. No és el dia de Austin Dwight, eh? Bueno, també perquè estem... El primer quart l'han defensat perfectament. Sí. Ara és de veure que la defensa no està seguint, no estem tancant tan bé. Lògic i normal, no? Després d'aquesta avantatge de 16 punts del primer quart. Però així tot, d'André Dwight és un jugador que va molt bé cap a dins i no tan bé des del tir exterior. Austin d'André Jeremiah Dwight és el nom complet del que acaba d'anotar en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Veí, és veí de Bob Marley. És jamaicà, sí? Sí, crec que sí. Pues ahí tenim... La samarreta de pàdel, recordem, de pàdel, és de Pavel Bereznov, el que jugava abans, amb eixe número en el Cal, que no li han canviat el nom. És Joan, Joan amb Unai, Unai! Ferro i baló per aquí, per a Requena. Que també de 3. Pam, pam, pam. Avui està reivindicant-se, no? Després del mal partit de... Bueno, de tots, però bueno, ell en especial no va estar fi també des del tir exterior. Ui, i no va jugar massa minut, no va ser un bon partit. Les faltes també ens van penalitzar molt. I ara, pues bueno, ja està en 20 punts. Ahí está Dwight. Que falla el llançament i s'acaba
S'acaba este període, s'acaba este quart, s'acaba amb un 44-26. Partidàs per ara, el del primer Unispel Bàsquet Gandia, que està en uns números espectaculars. Bueno, bon partit, no, per ara? Sí, sí, molt. De moment perfecte. 18 dalt, l'equip molt posat, tenim a Requena en 19 punts. Modo estel·lar. Rafa Llopis ha entrat amb 11 punts. Bueno, jo penso que estem en el que havíem d'estar després de la derrota d'Archena. Bueno, doncs ens encanta. Nosaltres el que podem fer és descansar res, un poquet, pràcticament res, i tornem quan estigui a punt de començar el tercer període, la segona meitat d'este partit entre el primer i Unispel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet IFAC Calp. Ahí tienen la imagen del pabellón municipal del Poliesportivo de Gandía. La verdad es que más a Calves. Sí, ahora que no, acaba de morir esa imagen general. Ahora, de todas maneras, no es el mejor momento para hacer la valoración, pero es de ver que no es una de las mejores entradas. Es que avui, no? Estem en setmanes de molt de fallería, oye, això. Ja, merma, ja, ja, eh? Ja anem, ja. Merma, prou. Yo no voy a saber qué, bueno, qué pasará, qué pasará, que no anirá ningú, claro, al partido contra UCAM. Tot el que s'ha organitzat en Archena i Molina... És el Dèneu, no? Si no clar, però això no crec que s'organitzi en el partit front a UCAM. El primer i Unispel Bàsquet Gandia, que va guanyant 44-26 en un primer període que podríem dir pràcticament ha sigut perfecte, o de moltíssim nivell almenys, per part del conjunt gandià, que ha sabut fer les delícies de tots els seguidors, com el que acabem de veure ara, i ja cistella espectacular de Liam McGeirk. I difícil. Sí, sí, perquè tenia davant complicadíssima. D'Àlvaro. Què he de dir? Era complicat de ficar, eh? Álvaro Castillo estava tapant-li. He de dir, César, que tu m'hauràs sentit dir així més d'una vegada, que el nom de Liam McGeirk és perquè als pares els agradava Oasis. I vull dir públicament que no. Que és més, és que no els agrada gens Oasis. Que simplement que li agrada el nom i ja està. Vale. Li vas fer una entrevista a Liam i li vas dir, bueno, al final... Trau-me de dubtes, és per això. No, era per Liam Neeson. I em va dir, ma mare el sent. I diu que vol que et diga que no. Que t'oblides. Demana disculpes a la mare de Liam. Que t'oblides. Una mare de... La mare de Liam, que per cert, fa uns brownies de xocolata blanc. Ah, sí? Espectacular. El millor brownie de xocolata blanc que he provat, podria dir en la meva vida, el fa la mare de Liam aquí. Ah, ja t'has guanyat un operat la setmana que ve. Exacte. Bueno, no hem parlat de que avui no està apareguent Borja Soriano, però té una explicació. Esta setmana, no sé si va ser dimarts, es va girar el turmell, i suposa que encara que està a la banqueta i ha fet la roda de calfament, Alejandro Mesa no tirarà mà d'ell si no és per imperiosa necessitat. I, bueno, destacar que Borja Soriano és un dels jugadors molt... important en la rotació del Proinveni per donar-li minuts de descans a Vera. A Vera, clar. Ahí estava Jovi de 3, fallant i recuperant el Club Bàsquet i fa Calp. Esta és una altra vegada Sergio Vidal. Atac del conjunt Calpí, que finalment acaba anotant. Dwight, Austin Dwight, per a sumar este mes, 2. I tradicionalment som un equip de tercers quarts. Avui no sembla que el tercer quart vinga precedit d'una arenga al vestuari, no, perquè clar. Les coses han anat arrencant bé des de l'inici, però no hem d'oblidar que el CAP és un equip de ritme i que no hem de deixar-lo entrar al partit. Que bonic, el que acaba de fer. A una mà caiguense, eh? Sí, sí, sí. Ahí està Austin.
Austin portant gran part del pes del xoc, encara que sense fortuna de cara a la cistella. És baló ara per a Juanjo, que llança de 3. Ferro i baló per aquí, per a Liam McGirk. Ja ens va bé que Juanjo Crespo seleccione d'aquesta manera, perquè no és la millor opció que té cal per a fer-nos mal. És Jovi Merencio amb Alejandro Vera. Alejandro Vera jugant ràpidament amb Terrades, que té cos per a poder anotar ahí, però finalment acaba fallant. Sí, a tira desequilibrat, encara que Alejandro Terrades és un jugador que se reequilibra molt fàcilment, busca molt bot, molt baixet, però en aquesta ocasió no ha pogut acabar bé. Sí, de qui, com? Jo, en este, des del meu punt de vista no he vist res. Segona falta consecutiva de Jovi, però ell no està convençut de que ha sigut. A veure ahí. Què penses? Baixa la mà i l'àrbitre, sí, davant del dubte, si toca sol és pilota o braç, doncs, ha decidit pitar falta. Però de cos, com estava de fes al principi, anava a dir que era una defensa molt, molt bona. No sembla falta. Baixa des d'ací semblava que no, i la repetició tampoc s'aprecia en excés, però bueno, el primer l'ha notat Dwight, el segon també. Austin Dwight anotant el segon llançament. De tota manera, aquestes faltes són les més difícils d'apreciar, perquè has de saber si toques a l'espiloto també li peguen al braç, clar. Aquestes velocitats jo no sóc capaç de distingir-ho. És baló per a Vera, que rep de Joan, combina ràpidament amb Liam. En 5 segons. Liam, que soles, li queden 4 Terrades, jugant ràpidament amb Vera, però fallant. I baló per a Sergio Vidal, el todoterreno Sergio Vidal, que està fent-ho pràcticament tot ell. Se li ha escapat, eh? Sí, se li ha escapat de les mans, eh? Però que ha estat molt gest, eh? Fintant el passe. Sí. Què ha passat? Una altra volta. El temps. El temps, de veres. Sí, una altra vegada. I continua, eh? Ara no, ara s'ha parat. A veure, eixa taula. Com va Pau, per cert? Què sabem de Pau? L'últim que sé que quedaven 7 minuts i anaven 4 dalt. Molt bé. Ara veurem. Molt bé. 4 dalt. Sí, són les 4. Justet, eh? Controleu vosaltres la categoria preferent? Jo no massa. No massa. Ja. Ahí Pau. Ahí no arriba. El que en compta Pau. Ja està. Clar, exacte. No controli ja la Eva, quasi. Ara, pregunta per infantil masculí i femení de tota València i Espanya. Això controlem, no, César? Generació 2008-2009... 2010. Bueno, pues Alejandro Vera amb Liam, que semblava que podria haver rebut falta, però finalment no le piten completament res de Sergio Vidal. Sergio Vidal amb Castillo, que sí que anota Álvaro. I és Jovi. Jovi Merencio amb Alejandro Vera, este. Jugant amb Joan Hernández, que tenia el bloqueig, Vera, i anota Joan. És important que Joan es tenga un poquet més còmode. És la primera cistella de Joan en el partit. No està fi, no està en aquesta sensibilitat que tenia l'any passat, ja ho hem explicat. Falta de Vera, també xusteta, no? Sí, prou. Pel mateix que a mi va, que la de Jovi. Jo crec que era molt, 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 molt. Xusteta, la jugada. Ara estem mirant 3 dalt, el Xeraco Bàsquet, 4 minuts. Uf, està xustet, eh? Pau Fuster estarà nerviós. Estarà nerviós. Bueno, llança el primer Juanjo i la nota. Quan sàpigues el final, Nacho, ens el dius. Pel segon llançament va Juanjo Crespo, que també entra. I suma 50-33. 50-33 en el marcador. Ahí está Alejandro Vera, Jovi Merencio. Jovi Merencio rápidamente de nuevo en Vera. Vera de nuevo en Jovi. Jovi Vera, Vera, Jovi, quina pasada. Bona, qué pasada de Jovi Merencio, quina asistencia espectacular para dejar en picat completamente solo un Alejandro Vera que ha anotat a plaer ya a la perfección. Balón para Calp, es Crespo. Crespo and Dwight. Dwight, que ho intenta, i completament tonta, anotant, i demanava un 2+1, però no li l'han concedit. Valor ràpid per a Joan amb Liam. Estem entrant en una dinàmica d'alternàncies, de cistelles, sí, no? de defenses ja més baixes. Els jugadors també tenen faltes, i bueno, ahir no és
el millor camí per a no, no, ni molt menys. Sergio, que s'equivoca. Però finalment Jaime Crespo aconseguit recuperar l'esfèric. Llança de 3, Jaime. Baló per aquí, per a Terrades. Se l'ha amagat directament. Bueno, no és que se l'amaga, és que això es treballa, no? Es treballa. No, després de rebot, protegir. Sí, i damunt el costat estava Vidal, que sabem que és molt listo en aquestes cosetes. Ahí està Joan, director d'orquestra d'este primer unit pel bàsquet Gandia. Bueno, Jovi Merencio. Jovi, bombeta de Jovi, cap a dins. Tablero i cap a dins de Jovi Merencio. Mira, ahí teníem l'assistència d'abans, espectacular. Passes. Sí. Austin Dwight, que reclama que no, que diu que no. Ahí tenim l'última cistella de Jovi, eixa bombeta que xocava amb el tablero per acabar entrant dins de la cistella del pavelló. Ha entrat Javi Soler per Jovi. Sí. A veure, eren els millors minuts de Jovi, també vaig a dir-te. M'imagino que també voldrà rotar molt i que no explotar els jugadors en un partit que, en el que vas 18 amunt. Sí, en principi sembla un partit còmode, però bueno, hem de acabar-lo. És Joan Hernández, que per davant. Tenia per davant a Agris Skesters. Ara ha hagut una imatge de la banqueta del Calp, els tres juniors que estan allà a la banda. Estan tremolant, mira-los. Ells se'ls veu ara. Perquè fa gràcia la imatge, però pobres, estan passant fred. Perdona, pobres vosaltres que jugàvem a la pista. Mira-los, ells tenen. Mira, enseguida, ucraïnesos. Ens senten. Pobres nosaltres, què, perdona? Mira, per parlar, sembla que hi serà un d'ells. A llevar-se el fred un poquet. És l'únic que ha jugat d'estos juniors. Sí, exacte. Per ara és l'únic que ha disputat minuts, jo crec, no? Sí. Pues ara entrarà en calor. Efectivament. Bueno, baló per aquí, baló per al Proinveni, no? Llançar aquí Liam McGirk. Sembla que se fiquen en... No. Els fons. No, els fons. Els fons. Semblava que se ficaven en zona. Sí que se posen en zona. Vale, pues una altra vegada està... Si va així de dins. Una altra vegada està en zona d'aquí de cal. És Dwight el que llança. Més queda curt. I recupera Joan amb Liam, molt ràpid. Liam amb Vera que es pega mitja volta o 15 voltes més. I que acaba fallant el llançament d'Alejandro Vera. Ahí tenim a Jordi Crespo. Coro és el cognom del jugador júnior que porta la samarreta del número 6, Corol. És Sergio Vidal el que amaga la perfecció. Intentava, jo crec que més falta, que... Falta. Intentava que li la pitaren a favor d'ell, sí, en el llançament, perquè sabia que ho tenia molt complicat. Però finalment l'han pitat a favor del primer i uneix pel bàsquet, Gandia. Exacte, el seu contra. I tècnica, estava parlant-li massa, estava mirant-lo. I Sergio? Sí, a Sergio Vidal. Ja li la va empitar en el partit de nada. Estava seguint massa, i l'àrbitre ha sigut molt tranquil i l'ha pitat i ja està. On està? Què diuen? Sabeu el que estan dient? No, el Bigotetti. D'on està Marc Oliva? Està així, així al costat. Marc Oliva està així. Están ahí. Son la verdad que uno no vaya a tiro. Pero. Que nos cancelen. Buena nota. La técnica. La verdad que una otra cosa no, pero festa no falta en aquel raco del pabellón municipal. 55-36.
Baló per a Joan, Joan amb Unai, Unai amb Liam Aguirre, Liam Aguirre de nou amb Alejandro Vera, este amb Javi Soler, Javi Soler que fa la rotació per a combinar amb John Hernández, que amagava el llançament de 3, que per l'esquena li fa una assistència preciosa a Unai, però que no entra el segon llançament tampoc. Ai, Alejandro Vera, que està entrant en fase de desesperació. Tots els palmeixos o tirs de curs se li estan quedant ixint per poc i està a riguer-se perquè no són importants per a les de vindre del resultat, però clar, a ell li agradaria estar millor en anotació. I damunt són tirs relativament còmodes. Llança Unai, que anota el primer dels dos. Bueno, estem en màximes de 20 punts. Ja havíem estat en el 46-26, tornem a eixa màxima. El més 20, doncs no hem arribat al més 21, perquè ha fallat el llançament d'Unai Zamora, el de 101 partits, i és Juanjo Crespo. Juanjo Crespo, que llança, que amaga del llançament de 3, podien semblar passes, però finalment no les piten, baló per aquí, per al primer any. Nostre, sí. L'ha tocat. Juanjo, el propi Juanjo. Crespo, sí. Si no l'hauria tocat, era fora nostre, que ha sigut Liam, crec, l'últim tocat. Bueno, pues ahí tenim repeticions del jugament, justament el moment que estàveu parlant de que Vera es desesperava i que no aconseguia entrar el baló, però tornem al directe, és Liam McGirk. Liam McGirk amb Javi Soler. Soler amb Requena, Requena, quin passe per a Unai, però que no entra. Quina llàstima, perquè el passe era preciós. Sí, estem fallant molt d'ahir baix, que és, en teoria, tirs més assequibles. Quina recuperació més bona de Liam. Liam amb Requena, Requena amb Vera. Uala, se li ha escapat, volia fer una esmaixada. I ahí estava Requena, arreplegant-ho. Però Requena aquí està. MVP li canten, ahí está, claro. MVP li canten, Alejandro Requena. Llança de 3, però no. En atac. Sí. Falta en atac. En el bloqueig, segur. Falta en atac. Tercera de qui, perdona? El número 14, crec. Álvaro Castillo. Vale. Sí. I un Requena que ja el tenim en 21 punts. Flipa. 21 punts per al jugador d'Oliva. El jugador d'Oliva amb denominació d'origen. Lo de Requena o Tiel, no? Porque... No. Yo diría con tú. Ah, també, sí. Bueno, es Javi Soler. Uf. Una mala passada. Tres pa' un. Es Crespo. Crespo amb Corol. S'han adormit en els llorers. Corol. Álvaro Castillo. Corol ha pecat de joventut. Un poc lento, estava ahí, el júnior. Hi ha una cosa que m'encanta del pavelló. Ara que aprofitem, ha passat per davant del nostre set un xiquet. Entenc que és de la base, no?, de l'Unispel Bàsquet. No, és el meu nebot. És el teu nebot, vale. Els balons no li agraden. Però aprofite que passa un xiquet per ací per a dir que es veuen prou xiquets en el pavelló, de normal, eh? El pavelló tu vens, és boníssim, eh? Soltes els xiquets i estàs tranquil, perquè és un recinte. Com si anaves al parc d'atraccions, no? Igual. El relaxes un poc. Jo vaig portar els meus en 14 dies a un partit de bàsquet. Com ho repetís, eh? Que sí, els meus van vindre en el carro en 14 dies. En 14 dies. Sí, a un partit de bàsquet. Caguen. Així anem a néixer. Ara que ho dius... Exacte. Ara que ho dius... Estant jo de baixa de paternitat, vas vindre a veure també un partit. Veus? En el xiquet, en el carro. És de veres. Així no hi ha la costum és el soroll. Efectivament. Bueno, ahí está Alejandro Requena. Amb Terrades, amb Javi Soler. Javi Soler amb Rafa Llopis. Rafa Llopis, que avui està fent un bon partit. Que se li escapa de les mans, que piten una falta en contra. Li hagueren pogut pitar d'esportiva, perquè una vegada pitada la falta... No pots deixar anar la mà. I és el que ha passat, però bo. Es disculpa... El del trombo, El del trombó que li passa el baló. I es sent també part. Bueno, llançarà
dos tirs lliures. Rafa Llopis, el fichatge del que resta de temporada del Primer Unis pel bàsquet Gandia. Tot, que sona per part del d'eixa xaranga que ha vingut avui per a animar l'ambient en el partit frontal i fa calp. Pues fa molt, sense la xaranga avui. Que si es nota, I, no, i el bigotet, que estan caixontos també avui. Perquè s'acosta falles, no? I són prou falleros, no? Sí, no, no m'estranyaria que cantaren això de s'acosta falles, lo. Perquè saben lo que els deus. De tírate de la moto i tot això, no? Aquestes coses... Ostres! Dwight! Acaba d'empatar en l'últim segon el Comenius en un triple. Al Xeraco. Pobre Pau! A la pròrroga. Molt bé, Requena! Bueno, continuem ampliant màximes. Ja estem en més 25 i jo crec que el Cal ja... dona per finiquitat el partit perquè està posant ja jugadors molt joves a la pista. Ja estan dos juniors, no? Sí, sí. Amb el número 32. Ai, antiesportiva. Antiesportiva. Svitchenko, amb el número 32. Ucrania. Eori Svitchenko. Jugador ucrania. N'hi ha una colònia per la zona de Teulada, de Cal, sí. Tota aquesta zona, de prou ucranians. Alguns d'ells exjugadors de bàsquet. Bueno, i altres que han continuat la seva trajectòria a l'equip de Cal. En el júnior del Cal, no sé si n'hi ha 3 o 4 jugadors. Sí, n'hi ha uns quants. D'Ucraïna. Ucraïnesos que ara estan vivint moments complicats, com ja saben. Perquè ara fa un any. Ahí tenen les imatges, per cert, de l'entrenador rival, d'Enrique Valle. Ara fa un any que va començar l'invasió. I encara no s'ha acabat. No. I des d'ací recolzar, evidentment, tots els moviments que es puguen fer per a aportar ajuda a la societat ucraïnesa. Bueno, estem en un temps mort. Tenim ara mateix per davant 50 segons d'aquest temps mort. Queden 34 segons per a que finalitzi el tercer quart i anem 62-39. Sabeu que podeu comprar en el xicotet comerç del centre històric sense moure-vos de casa i damunt, si poseu 20 euros, vos regalen 20 euros? Una gràcia. N'hi ha que provar-ho ja. O sea, promous el xicotet comerç. Sí. Ho fas des de la calor de ta casa. I damunt, amb els xecs Mondub, si tu poses 20 euros, ells et donen 20 euros. 20 euros de més. Estem parlant de la plataforma Mondub, que ve de Monduber, com imaginareu, i que és el marketplace dels comerços del centre històric. Mondub, posen Mondub en Google. Fàcil. Ho dic així perquè no estic segur si és .es o .com, però és .com, vale. Pues posen mondu.com, ho tenim ahí, la veritat és que faltava mirar un poquet, estar més atent, no? Sí. Mondu.com i compren un xec consum, pues posen 20 euros, li donen 20 euros i amb 40 euros compren els que els donen completament la gana dins dels comerços del centre històric de Gandia. Ajuden al xicotet comerç que falta fa. I damunt ho fan des del calor de sa casa. Espectacular. Bona ajuda de Terrades. Jo crec que Dwight està tenint... Està desesperat, eh? No, una lluita contra Torres... Bueno, que llàstima, perquè ho havia fet perfecte. Molt tranquil·let. Molt blanet jo, sense acció. Crespo, que no ha estat blanet, que tot el contrari. I tècnica. Tècnica per aquí. Per Dwight, no? No, 15. El número 15? És Crespo. Crespo. Jaime Crespo. Jaime. Sí, queixant-se de la falta que no li han pogut pitar i ja està. Mira la mostra d'estima que està rebent Llopis de Manu, eh? Sí, sí. En una entrevista que li vaig fer a Hobby en Ser Deportivos em comentava que Manu Herrera moltes vegades fa el paper, no anem a dir de psicòleg, però fa el paper com a de... del que intenta animar en els moments no és especialment bons dels jugadors. Bueno, hem de dir... que això és més vell que el que tu vulguis, perquè el del poli bueno i poli mano, no? El primer entrenador... Mesa és el malo, vols dir.
Sí, el primer entrenador sol ser el que diu Catales 40 i el segon entrenador i Manu. I el segon entrenador li diu, va, que estàs fent-ho bé. No, no, ha de, evidentment, dins de lo que... la línia que marca el primer, pues... Exacte. Anar no cuidant... Jo no, un segon! No, la, no, es veu que no ho havia vist, Rafa. No s'ha enterat. Bueno, pues ahí tenim el poli malo, entre cometes, que és Alejandro Mesa, i el poli bueno, també entre cometes, que és Manu Herrera. A veure, no estaria bé que un segon entrenador anava pegant puros per ahí. Seria curiós. Perquè clar... No, però també ho deia en l'aspecte de que Manu Herrera, que el veuen ahí enorme, és un tio gran, molt gran. 2 metres. Però ja no sols d'altura, sinó és un tio ample, d'esquena, clar. I després és un... Realment, quan parles amb ell, no? Quan el coneixes i en el tracte amb els jugadors, és un tio que és molt, molt carinyós. Sí, és tranquil, sí. És molt tranquil. Damunt, graciós, el rius amb ell, és simpàtic, és carinyós. Entonces, eixa vessant també se li ha de conèixer al que és el que fa els scouts. Ahí el tenen d'esquena, miren l'esquena. Si juntem l'esquena de César i meua, fem 3/4 de la de Manu. De la de Manu. Més o menys. Posem uno damunt l'altre, també. També. Bueno, pues això, que ahí està un gran Manu, que a part de fer el scout de l'equip rival sempre, pues també és... fa la funció d'animador, per no dir psicòleg, perquè psicòleg esportiu és Liam. Això sí. Però no xorcix ara en l'equip. És una de les preguntes que li he fet habitualment i diu que preferís no fer-ho. Clar. Perquè al final ell és un mes dins de la plantilla. Sí, sí, evidentment. Lo que sí que pot fer Liam, la gent més jove... Això sí, clar. De mentor. Pues no res, animar. Un poc en la línia de lo que fa Manu. Sí. Ser un... I de fet ho fa, eh? És un jugador en el que s'apoyen molt els tècnics per aportar als jugadors més difícils o més inestables, no? Això es pot tindre sempre a la pista, no? Joan, Liam, Vera... Jugada combinativa molt bona, però que acaba amb falta. És de Requena, no? Sí, sí, s'ha ficat. És probable que siga, perquè ha corregit i s'ha posat de costat, no ha aguantat la posició. És segona de Requena, estava mirant. Requena diu que estava recte, però... Sí. A lo millor és de cos, clar. No, jo penso que ha sigut al girar-se de costat i impactar de costat. Sí, pues entra. Semblava sí, que no, però plorant. Sí. I l'àrbit no està posat estratègicament per a que no vegam res. Per a que no li puguem portar la contra. Exacte. Bueno, han rebaixat la diferència de més 25 a més a 20. 20. Ahí está Alejandro Terrades. 63-43, 6-3-4-3. És Unai amb Terrades. Terrades amb Rafa de 3. La corbateta. Però Javi Soler estava ben atent per a recuperar i per a fer aquesta ràpida penetració. I mira que estava... Al igual que Sergio Vidal, mare meva. Estaven avisant que estava a baix. I no, així ni tot no han arribat. Requena amb Unai. Unai Zamora. Ahí està el jugador que juga, que combina amb Soler amb Terrades ràpidament. Molt bé, eh? Passant per Rafa Llopis. Molt bé. Tornem al 22. És Jordi Jarque amb un dels Crespo, en concret amb Jaime. Serà falta Unai. Serà falta Unai. Amb la mà, sí. A veure quantes en porta Unai. 2. Està reclamant-la, diu que no. Un Unai Zamora que, recordem això, 101 partits amb el dia d'avui en competicions FEB. O 101 partits amb el primer equip de l'Units pel Bàsquet Gandia, que va ser el mateix. Sí, exacte. Sergio Vidal, juntat amb Terrades, combina amb Juanjo. Juanjo, que intenta anotar des de baix. I de Llopis. Quarta de Llopis. Sí. Quarta de Llopis, que es disculpa amb Castillo, Álvaro Castillo. Sí. I ara veurem si...
deixa Rafa Llopis amb la quarta, jo penso que sí que optarà per deixar-lo. Sí, sembla que sí. El manté, se'l mereix també, ha fet bon partit. Falta de... Mitja hora després, però... Anava a dir. Han tardat com a moltíssim en pitar-la, no? Sí, ja se n'anava. Crec que l'ha pitat Álvaro Castillo, més que l'àrbitre, no? Sí. L'ha mirat mal. Amb la seva queixa. Se te nota en la mirada. A veure si... Bueno, doncs... De nou, dos llançaments, en este cas d'Álvaro Castillo, pívot. D'este Club Bàsquet i Fac Calb, que anota el primer llançament, que posa el 67-46, més 21. Per al conjunt Gandia, més 21 per al primer inici pel bàsquet Gandia. Segon llançament d'Álvaro Castillo, que també entra, que tornem al 20. I seguim. Vamos, que esta música anima qualsevol. És Terrades, Terrades amb Soler. Soler amb un Rafa Llopis, que avui està en un molt bon nivell. Unai Zamora, Unai Zamora. Amb qui? Amb Requena, Requena ràpidament amb Rafa, que errava, però que finalment recuperava i finalment el passe també és de nou un error i recupera el Calp, és Jordi Jarque. Jordi, que falla, recupera Álvaro Castillo, que també falla. I ara eixa protecció descomunal de Terrades, recupera el valor. Bueno, passa per les mans de Requena, torna les de Terrades. Terrades amb Requena, Requena amb Soler de 3. Ferro i fora, való per aquí. Való per a Castillo, passant per Sergio Vidal. Ara tenim un dèficit de centímetres, perquè estem jugant amb 2-4. L'absència de Borja Soriano i de Vera, de moment, està fent que els rebots siguin tots d'Álvaro Ortega. Álvaro Ortega, que prefereix posar-se el segon cognom en la samarreta. En la samarreta d'Ortega, encara que és Castillo, sí. El primer. Bueno, falta. La tècnica, fregant-la. Pam! Ahí està. Ahí la tens. Sergio, que sap del que va, Vidal, li diu, va, vés-te'n, que encaixo ara és algo pitjor. També haguem tingut unes quantes tècniques d'este partit. Sí? Mm-hmm. Jo crec que és la quarta. Crec que quarta del partit. Bueno, doncs Soler llançarà eixe llançament de tir lliure per la tècnica. Aplaudiments per a Alejandro Requena, que se'n va a la banqueta per a que entre Marc Rodilla. Ara mateixa, sobre el parquet del pavelló municipal de Poliesportiu de Gandia, estan Marc Rodilla, Javi Soler, Unai Zamora, Alejandro Vera i Alejandro Terrades. Llança Soler per anotar. I una dada important, encara que no pensi que no va tenir transcendència, és que a falta de 7-27 ja estem en bonus en este darrer quart. Sí, està bé. Queden 7 minuts i mig i ja estem en bonus. Totes les faltes seran de tir. Bueno, ahí està Javi Soler. Combinat amb Dwight. Passava per a Vera, finalment. Un Vera que està trastabillat. Trastabillat, sí, sí. No, però va cap cot, no? No està fi al partit, no... Aquestes cistelles fàcils que seran així, ara mateix ha anat amb una mà, atacar la pilota amb una mà. Valor per a Marc Rodilla, per a Alejandro Terrades, este amb Soler, Soler amb Vera. Vera amb qui? Amb Rodilla de nou, ràpidament ha de llançar, molt, molt forçadíssim. Li han deixat, sincerament, el marró a Marc Rodilla. Sí, sí. I el xiquet ha fet el que ha pogut. El valor marró. No ho deia per això, ja, ja ho sé, però valia. Sí, sí, també, sí. Marró, taronja. Sempre, jo pensava que són taronja, no? Bueno, en cantera, sí. Els pantones, això, jo no els controlo massa. Bueno, doncs pues ahí puja el valor marró. Jordi Jarque. Dèiem abans el quintet que hi ha en pista ara mateix del Gandia, doncs del Calp estan Jordi Jarque, Jaime Ortega, Álvaro Castillo, Austin Dwight i Sergio Vidal per part del conjunt calpí.
Aplaudiments per a Javi Soler. Entra Jovi Merencio en el seu lloc. Llança aquí, llança Jarque, que anota el primer. 68, hem baixat els 20, eh? 68-50, sí, sí. Més 18. Màxim era de 25? Sí, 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 més 25. Marc Rodilla. 62-37, juga la màxima. Ahí està Unai, Unai amb Liam amb Vera, Vera que intenta fer-se la seua amb Álvaro Castillo, que tot el rato estan els dos amb el peu. No vaig a dir que li està guanyant la partida Álvaro Castillo a Alejandro Vera, però sí vaig a dir que li està posant les coses molt complicades al pivot de l'Unispel Bàsquet. A veure, en anotació està en 11 punts, 11 rebots, i Vera pues, no és un dels millors partits, encara que està en 12 punts i 6 rebots. Però podria probablement estar vores 20 punts si haver tingut més encert en aquests tirs de proper que comentàvem. Bueno, 68-51. La penya del Bigotet, que sembla que té fam, que diuen que volen sopar. Què diuen? Volem sopar. Nosaltres també. Com aneu de fam? Aneu bé? Jo vas bé. Tenim una fam. Bueno, pues aprofitant el test mort... Sí, com va Pau? Ja està, ja s'ha acabat. Han perdut 10-8 en, sí, en la pròrroga. En la ha perdut... Ostres! Han forçat la pròrroga al Comenius en un triple en l'últim segon. Caigués el jugador... I la psicologia i, no ha pogut més. I se n'ha anat cap a baix. 8 baix, al final. Bueno, una pena des d'ací. Ànim, tot, Pau. Tot l'ànim del món per a Pau Fuster. Ja saben que és habitual també en les retransmissions en directe. I que és entrenador del Nakatomi Shirako Basket Club. Nakatomi? Nakatomi. Nakatomi. Això què és? De la pel·lícula de Jungla de Cristal? És un estudi d'arquitectura, crec. Sí, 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 no? Exacte. Sí. Com entenia l'edifici de Jungla de Cristal? No era el Nakatomi? No sé. Pot ser, pot ser. Vaig a mirar-ho. Vaig a mirar-ho. Busca-ho. És que m'ha impactat això, no? Nakatomi, estudi d'arquitectura. Potser es diu així, per això, eh? Ara ho sabré. Ser. Bueno, Vera, ara sí! Bon passe de Marc. Boníssima assistència de Marc Rodilla, perquè ara sí Alejandro Vera sumarà eixa doble puntuació, eixa més dos. Molt bé, Marc, ara de nou, eh? Molt bé, Marc, ara de nou, per a que recupere Jovi Merencio. Jovi Merencio amb Alejandro Vera. Este amb Unai. Unai amb Liam McGirk. L'Espresso de Inglaterra. Ahí està. 8-7. Lia, molt curtet, molt endeble, molt fluixet per a aquest llançament. Lluita. Pues és el Nakatomi. Sí que és Nakatomi Plaza, no? El edifici que Bruce Willis va destrossar. Sí, sí. Que no existís, realment. Ha destrossat diverses coses, Bruce Willis, sí, eh? Sí. No. Pobre, ara no està en el ara, millor moment. No, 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 no. Ara no està. No està en el seu millor moment, no. Però bueno. Bueno, Jovi, 10 segons tenen per davant de possessió. Ai, no era mala idea, no era mala idea. És que es dona de molt a baix, no sé per què... Sí, molt... que agafa més força, així, no? Si els passes picats han de començar més amunt. Jo penso que li posaria uns vídeos de Magic Johnson. Molt bé. Que donava aquest passe de dalt del camp. I era més, inclús més el que Vera, sí, no? Sí, sí. Que feia 2-5. Dwight! Austin Dwight amb Sergio Vidal. Sergio Vidal de nou amb Dwight, que sabem que li encanta el protagonisme, però no l'aconsegueix, perquè Jovi està perfectament combinant a més amb Liam, que anota, i molt ben anotat per al primer Unit pel Bàsquet Gandia, que supera de nou la barrera dels 20. Es posa en 21. 72-51 per al primer Unit pel Bàsquet Gandia. És Sergio Vidal, que intentava combinar amb Jaime. Intenten no trencar, per favor, la càmera del de Telesafor, que valen una pasta. I som una tele humil i xicoteta i volem tindre el material en perfecció. Per favor. Bueno, Jovi Merencio. Amb Unai Zamora, Unai Zamora amb Liam, Liam amb Jovi. Que canviava de banda ràpidament, per a que... Ai, Vera. Vera està desesperat, pobre meu, eh? És que...
Ahir això fa mal, eh? Això fa mal, sí. Ahir ha fet un gir raro. Venint en carrera com venia, lo normal era acabar d'esquerres i ha volgut acabar en la dreta en un moviment antinatural. Ahir el veurem, ara. Ara, sí, ara ve el passe de Jovi a Vera. Ara, ese... Ahí és on... Pots acabar en la dreta, però rotant el cos cap a la direcció que te dona la inèrcia. I ella rota a frenar. Digue que ha tirat mal el freno de mà. Quan tenia que rotar i acabar... Podia haver acabat de dretes a lo Juan Maroto, que feia aquesta entrada, quan estava aixent Gandia. Però ha tirat de freno de mà i... I ja veurem. Veurem com està. Està sentat a la banqueta, crec. Sí, s'ha llevat la sabata. Sí, se les ha llevat. Això vol dir que ja no entraran les 5 minuts que resten. Ahir el tenen a... O sigui, acabarem en dos quatres, no? Efectivament. No, en un 4 i en un 3, que sí, és exacte. Una... Bueno, està la de 5 Terrades. Perquè Álvaro Castillo s'ha jugat quasi tot el partit, o tot. Sí, Álvaro, sí. Terrades de 3. De 3. Quasi. Però sense anotar, valor per a Dwight. Dwight. Amb qui? Amb Álvaro. Perd l'esfèric, efectivament. Bueno, lluita ahí, descomunal. No sé si heu vist a Borja Soriano, que ha vist que clarament era per a nosaltres. Ha dit un no i s'ha tapat en seguida la boca, el veu. Sí, sí, ahí el veiem. Fa com els famosos, sí, sí. Es tapa la boca. Tranquil, Borja, que així no anem a llegir-te els llavis. No, ni poc. O sí. Nunca se sabe. Baló, aquí acaba, Joel. Quin tapó perfecte d'Unai per a recuperar. Ràpidament, i entra Liam McGeerk. Liam McGeerk. McGuire, com li diuen els de la penya del bigotet. Baló per a Joel. Joel Claverera. Jugant amb Sergio, que es queda molt curt. Molt curt, no t'ha ni aro. Molt curt. Baló per a Unai. 3:50 per a que finalitzi el partit. Esfèric per a ningú, completament per a ningú. S'ha confós en la samarreta del xiquet. No, és broma, evidentment. És que xusca ahí a l'altura. Carles. Està calfant Adrià Vive. Ahí al costat. A veure si entra. Molt bé. A més, un partit propici, per aquests 20 minuts. La que busca anotar. Per ahí tenim a un dels germans Claver. En concret, a Jaime, que juga amb Dwight. Dwight de 3. Ferri... s'han molestat entre Unai i Liam. I no s'han parlat. Però finalment, el Álvaro Castillo també fallava el seu llançament i recuperava de nou Liam. Liam amb Jovi, Jovi amb Marc, Marc amb Terrades. Terrades que alça el cap, que sap que ha de combinar amb qui? Amb Liam McGeerk de nou, directament des d'Anglaterra, per a jugar en este partit i sumar. No, en este cas no. I baló per a Dwight, Austin Dwight. Austin Dwight, que se ho fa i se ho menja ell completament, sempre tot sol. Poques assistències li vi jo a este xic, eh? Molt poques. Bueno, ara es tracta d'acabar el partit sense massa incidències, com la de Vera, que esperem que no siga res. No el puc veure des d'ací, però he vist el fisio que ha anat a per gel. A per gel. Sí, s'ha ficat gel en el turmell i ja està. I ara, atenció, perquè hi és Adrià Vives, el jugador que reforça del júnior el proinveni als entrenaments i que de quan en quan... Té algun minut. Exacte, pot jugar alguns minuts. La família Vives, que és una família de jugadors de bàsquet, no? El pare ja ho era, era jugat en contra d'ell, sempre, perquè ell estava en el club baloncesto Gandia i jo en el nou bàsquet. Però bueno, ara la vida ens ha unit a través del fill, perquè el fill menut, Jordi Vives, un campió d'Espanya per comunitats autònomes i ara en l'infantil del Gandia. I fem molt bona temporada. Anota Dwight.
per a posar el 74-52. Buscarà el segon llançament, que també entra, 74-53. Per a el Proin Beni, 74-54. Ahí estamos. Adrià Vives, primers minuts. Passes. I tot perquè no ha tingut iniciativa d'anar a la cistella, Adrià. Exacte. Ataca la cistella. El passe, directament. Que el partit està guanyat i no tingués por de fallar. Ha volgut més soltar-la, que és un jugador molt potent, que va molt fort a la cistella, però clar, si no va a ritme, no. Oh! Espectacular, Eixe fa mal, Sí. És com si és un calbot a por, diria jo. Bé, m'encanta! Boníssim per l'autoestima de Joan Hernández. No, però si Joan d'això va bé, un problema més de forma, no? Lo millor, d'eixe paro que va tindre de més d'un mes, per culpa del genoll. Però sumar un mestre sempre t'agrada, no? Sí, no. Ja li va bé. Per agarrar iniciativa, sobretot, no? Que se puga sentir més còmode a l'hora de buscar accions d'atac. Efectivament. Llançament, jugada de Liam en Rafa, cap a dins. Molt bon partit avui de Rafa Llopis. Ens encanta Rafa Llopis en este estat de forma. Así sí que queremos a Rafa Llopis. Bueno, ya están 15 puntos, Rafa Llopis, per 24 de Requena, els màxims en cistelladors del Proin Beni. Seguim, queda 1 minut 40 segons d'este partit. És Jarque amb qui? Amb Álvaro Castillo. Álvaro Castillo, que quasi perd el baló. S'esbara, Sí. Álvaro Castillo. Vol... Jovenet, Quina edat tindrà? No 22, sé, però, 22 anyets. Però vol... Es veu que vol formar part de la nòmina de tècnics. Vol una tècnica per ell. Són aquells que han rebut una tècnica. Ja, sí. No de tècnics d'entrenadors, no. Ahí està el Niño Mopa, com sempre canten, també. Bueno, traurà Vives. Vives amb Liam. Liam McGirk, que puja. Sin prisa, però sin pausa en este partit. Ai, no. Molt Rafa passat. Ahir estava forçadíssim. S'ha forçat moltíssim a Joan. Era pràcticament impossible, la veritat. Pues puja l'esfèric Jordi Jarque, que ho intenta rapidíssim de 3. Es queda curt, baló per a Terrades. Ahí està un dels juniors fent d'esta falta. Primera. Sí, clar. No, però este xic ha jugat un poquet més. Sí, Corol. Sí, ha sigut el júnior que més minuts ha disputat. Sí. Ara està el que faltava per entrar, també ha entrat amb el número 46. Citar. A Citar. Despechar de Rosalía sonante en el pabellón. Ah, sí. ¿No? Cuando despecha. Cree que sí. Tengo que llevar un poquito de auricular. Me vas a quedar en Rosalía de Castro. Ostras. El libre de senda de la Escuela Pía. Me va a decir. Oh, sí. Rosalía, gran artista. Opta al Grammy. Es del Spock. De lo mejor que tenemos en España ahora a nivel musical. Sí, també té alguna cançó en català. En quant a premis, vull dir. Sí. En català, també. Catalana, ella. Bueno, doncs ahí tenim. Molt bona jugada. Molt ben defès per Adrià, encara que s'ha emportat la falta, però... imposant-se a un jugador que li treu un cap. No, però Adrià té un salt important, És un jugador que si té l'oportunitat d'anar a soles cap a cistella, la tira cap a ver rapidet. Sí. Bueno, Álvaro Castillo Ortega, que anota el primer. 79-55. Més 24. 79-57. Més 22.
Baló per aquí, per a Rafa Llopis. Rafa amb Joan. Joan, que perd però recupera. Amb qui? Amb Adrià Vives. Volem una cistella de Vives, és Rafa Llopis. Rafa Llopis. Que corre perquè sembla que s'havia caigut Alejandro Terrades. Sí, sí. Que seran dos tirs per a ell. Sí. Dos tirs, sí. Per a superar la barrera dels 80 en este partit. Esperem. Ja ho ha dit. No tindria que haver-ho dit. No, ara es clava els dos. Ja ho he dit jo. Ja saben, allò de la maledicció del comentarista... Uf. Tic-tac. En quin moment? Bueno, es llançarà el segon tir, Alejandro Terrades. Veurem què fan este... Este sí, 80 punts! Jordi Crespo. Sembla que última possessió. Segons el que facin... Doncs no, encara n'hi haurà 9 segons més. S'ha fet mal, Rafa. Sí. No anem a dir el que ha dit, però se li ha llegit perfectament en els llavis la seva queixa. Eh? Ha demanat canvi. Pues això sí que és una mala notícia, si és algo... Sí, està demanant-lo. Uf. Molt mala notícia, sí, eh? La falta de 9 segons. Efectivament. I anant 23 amunt... És molt mala notícia. Home, ja té una sonrisa a Manu, però... Bueno, a veure si després podem parlar també amb ell i que ens conte com està. 80-57. Bueno, partit que resumeix amb bon atac i bona defensa, no? Podríem dir. Ah, hem començat molt bé, no? Que no és un... Torno a insistir, no sol ser... habitual, que comencem en nivell d'anotacions tan alts. Som un equip més d'anar entrant a poc a poc des de la defensa. Avui hem entrat al partit des de l'atac. Això ens ha fet estar també fort darrere, que bueno, no és l'habitual, però bueno, avui ha sigut així. I almenys no hem deixat que el Calp fera de les seues, que embrutara el partit, que correguera. I bueno, que millor manera que acabant amb una transició ràpida. Bona, correguem. Sí, estem corrent més últimament, sí, no? Sí, sí. I vale, ja està, 25 dalt. I fins així. Pues seguint en les paraules, César Banyuls, fem estos resums habituals mentre tenim les declaracions ja de l'entrenador. César, Nacho, conteu-nos impressions d'esta victòria 82-57. Nacho. Avui n'hi ha una missió, tens que treure una sonrisa a Alejandro Mesa, que és que sempre li dius que està serio. Està mal la cosa, sí. Això, eh? Sí, sí. No, res. Està mal. Resumes el que estàvem indicant ara, César, que ha sigut un començament de partit prou inusual. Molt, bueno, ara un poquet més, que estem siguem molt més agressius, però sabíem des d'un principi que tenien que ser agressius contra aquest equip, perquè eixen molt bé ells. I a partir d'anotar bé en nosaltres, hem pogut estar també molt còmodes en defensa. I en aquest avantatge gran que hem tret en el primer quart, hem anat augmentant-la poquet a poquet, ells s'apropaven un poquiu, però nosaltres ens hem mantès prou bé durant tot el període. Siguen rotacions de tots els jugadors, esperem que lo de Rafa no siga res. Ha pogut jugar Adrià, o sea, un partit prou coral entre tots i era els que em tocava, els que tocava després de la derrota. Ara seguir en la senda, treballar bé durant la setmana i a seguir. Ara és el teu moment, César. Bueno, res que afegir que no hagin dit ja, destacar eixa faceta anotadora del Proinveni en figures com la de Requena amb 24 punts, 15 punts per a un Rafa Llopis que continua a estar entre els màxims anotadors del partit. 15 punts al final, 14 Vera. Un partit que s'ha dominat de principi a fi. En cap moment hem vist perillar la victòria. No? I ara pues, bueno, es quedaran 6 jornades, cada vegada queda menys per a que el Proinveni acabe campió en esta lliga i en definitiva anem una canxa ara com la del Carolines que són de rivals de baix, però aunque ja sabem que són els partits que bueno, un és més relaxat i per tant bueno, la part positiva que dels propers 6 partits que queden de lliga 4 seran a casa i hem de visitar la canxa del ja anomenat Carolines i la canxa de l'UCAM.
Per tant, tot pinta de que anem a estar ahí dalt sí o sí, entre els dos primers ja és un fet, i bueno, el ser primer ja ens donaria directament l'accés directe a la fase final d'ascens a la Lep Plata. En definitiva, un partit que es tenia que guanyar després de la derrota d'Archena, i que així ha sigut, i suposo que Alejandro Mesa estarà content i a Marc Oliva li ho va explicar. Sí. Decía que tenemos a Alejandro Mesa, entrenador del primer Mispel Basket Gandía. Una victoria importante la de hoy, además contundente tanto en ataque como en defensa. Muy buen partido del primer ni hoy. Sí, la verdad es que sí. Sabíamos ya desde que perdimos la semana pasada contra Archena que en esta liga lo que no puedes hacer es encadenar derrotas, y los nanos han salido con una gran actitud hoy para llevarse el partido contra un rival que se había reforzado, que estaba haciendo buen baloncesto, sobre todo al principio de los partidos, pero creo que hemos sabido contrarrestar muy bien sus puntos fuertes. Precisamente te iba a preguntar por eso. Llevaba, creo que son 6-7 partidos, haciendo un primer cuarto muy bueno el Calpe, anotando muchísimos puntos. Lo habéis dejado, si no recuerdo mal, en 7 en el primer periodo. Sabíais perfectamente cuál era el fuerte del Calpe y lo habéis llevado a la perfección a cabo. Sí, creo que era uno de los puntos clave del partido. Estaba muy estudiado, lo sabían ellos, lo habíamos hablado en la charla de ayer, hoy antes del partido, que teníamos que parar ese ímpetu que tienen, sobre todo al principio, porque tienen gente con mucha habilidad y con muchos puntos en sus manos, y eso ha salido bien. A partir de ahí el partido ha ido bastante rodado. Ha habido momentos en los que se han desconcentrado y hemos aprovechado para coger diferencias que ya eran muy difíciles de volver a recuperar para ellos. En lo anímico, importante también la victoria de hoy después de caer contra Archena, aunque sabemos que en la clasificación tampoco se ha vuelto muy loca, quiero decir, estamos prácticamente o exactamente igual, pero en lo anímico era importante ganar hoy. Sí, siempre es importante ganar, ya te he dicho, lo que no podemos hacer es encadenar derrotas, y si hubiéramos perdido hoy dos derrotas seguidas, se hubiera agrupado un poco más todos los primeros puestos. Entonces creo que tenemos que marcar diferencias, creo que tenemos que ser ambiciosos y querer lo máximo partido tras partido, y se ha visto hoy con la actitud que han tenido, han estado muy concentrados y han llevado el plan de partido casi a la perfección. Yo quiero preguntarte hoy por una persona, no ha sido el máximo anotador, seguramente ni siquiera tampoco el que tenga la máxima valoración, pero te quiero preguntar por un Rafa Llopis, que dentro del mal partido del conjunto entero en Archena fue uno de los que destacó. Hoy lo hemos visto inconmensurable, la verdad, desde el principio, anotando mucho y estando mucho en el juego. Bueno, ¿qué palabras tienes para Rafa Llopis? No, Rafa, al final yo creo que sí que es verdad que le estaba pudiendo la ansiedad, sobre todo en el primer tramo de la competición, porque quería hacerlo bien, quería ayudar al equipo y no lo estaba consiguiendo. Y las últimas semanas creo que se ha temperado él, estaba entrenando muchísimo mejor de lo que lo venía haciendo, y al final eso, si rindes bien en el día a día, los partidos tarde o temprano te va a llegar. El otro día en Archena hizo un gran partido, creo que fue de lo poco salvable que tuvimos, y hoy también. Hoy ha empezado muy bien, luego ha estado muy serio atrás, también en la segunda parte ha castigado al rival donde tenía el más ventajas, y nada, le felicito igual que a todos y esperemos que siga así. A falta de caras nuevas, Rafa Llopis es el fichaje. No, yo creo que todos. Al final el fichaje es que el grupo siga unido, que siga con la misma química, y ya sabemos que para nosotros es clave. Si no tenemos eso, seguramente no podamos ganar casi a ningún rival. Entonces creo que el fichaje es que cada vez se vayan sumando más jugadores, que pese a que pueda tener un mal día, atrás cumpla y haga que seamos sólidos, que al final es lo que te marca estar arriba y poder competir después contra los rivales más fuertes. Pues enhorabuena, Alejandro Mesa, y a seguir luchando como siempre. Muchas gracias a vosotros, Marc. Bueno, pues Alejandro Mesa, entrenador del primer Unispel Basket Gandía, que es dedicaba a estos paraules també a les càmeres de Telesafor pel directe que estem vivint. Esta victòria impressionant, si no recorde mal, part de memòria, però crec que eren 82-57, ja s'han llevat els marcadors, els lluminosos del pavelló, però crec que estaven 82-57. Victòria espectacular, molt bona defensa del primer Unispel Basket Gandia, grandíssim atac del conjunt Gandia, amb un Alejandro Requena incomensurable, amb un Rafa Llopis que sembla, com diguem, que és el gran fitxatge del que resta de temporada per al conjunt Gandia. Esperem que estiga bé físicament i que no tinga ningú tipus de problema. I nosaltres ens despedim, ho deia fa un moment César Banyuls, ens esperen molts partits en què el resta de temporada sigui al pavelló i, com sempre, els contarem completament tot en directe a Telesafor. Una forta abraçada a tots vostès i ens vegem en el proper directe.